No sé lo que son, pero Moncapaz no. Macanesa no. Mantén. A ver, Dios, Moncapaz. La peña no es rico la regla. No, entra rápido. Es como normal, no es cosa más. Peor entonces. Pero Mira,
Et penses que pots ficar-hi el poble tan fàcilment, rata? Però qui gosa insultar el gran conqueridor de la Mediterrània en la celebració de la conquesta d'aquest poble? Gran conqueridor, no em facis riure! Ets un diable amb ulles de grandesa que s'amaga darrere els teus homes! Brètol, malparit! Però amb qui et penses que estàs parlant, cagamandúries? Cagamandúries, no! Lluita si tens collons! Lluita? Amb tu? Però si t'acabo de dominar a la platja, no tens força ni per aguantar l'espasa! Mira, aquí és valent! Bona! Agafa l'espasa i mostra-li qui mana aquí! Estàs entre tu i jo! No m'enviïs aquesta rata! No, perquè si no quiere el meu germà tampoc. Surt aquí! Vinga! Aquí t'espero! Agafa, ataca! Bràtol! Malparit! Dispara! No podràs guanyar el pilota d'aquesta forma! Hauràs de lluitar millor, pajassó! Pajassó, jo! Ara veuràs! Toma! Què? Aquestes les espases dels pirates? Burros! No em podràs guanyar si hauràs de fer el millor. Va! Mata-lo! I la fruita! Martí, ets un enorme! ¡Déjala, marcha! ¡Aquí!
ya?